Hola, benvingut, benvinguda al Cuida't d'avui. Anem a fer un treball de visualització i la visualització sol dirigir-se o sol posicionar-se en l'espai del front i concretament hi ha un punt molt interessant a treballar que és el centre de l'entrecelles. Aquest centre és interessant treballar-lo perquè està connectat internament amb la glàndula pineal i pituïtària i això ens permet fer un desenvolupament, un treball a nivell hormonal que està vinculat en l'espai cerebral. Més enllà d'això, la pràctica serà en una posició sentada i la mirada la portarem en l'entrecelles. Quan jo vull mirar aquí en l'entrecelles, el que faig és ajuntar els ulls, com es veu en la càmera, i el que faig és mirar aquí. En el moment que jo relaxo, els ulls tornen a mirar, endavant. Quan jo torno a mirar l'entrecelles, els ulls se'n van a dalt i amunt. Aquesta pràctica la farem amb els ulls tancats, però et proposaré que al principi hi posis el dit de la mà en aquesta zona d'entrecelles i que llavors busquis de mirar aquest punt on toca el dit. Allà on hi ha la consciència va l'energia i en aquest cas allà on anirà el dit és on anirà la mirada. D'acord? Això ho farem amb els ulls tancats fins que veguis que els teus ulls s'entrenen a tenir la mirada en aquest punt. És normal que notis cert cansament si no ho has fet mai i que els ulls els necessitis relaxar per poder estar confortablement i a poc aniràs anant en el centre de l'entrecelles a relaxar la mirada, entrecelles, relaxar la mirada. I aquí el que farem serà visualitzar la imatge d'un sol, del sol. Pots recórrer a una imatge que ja tens com integrada, com per exemple una posta de sol, o sortir del sol, un moment en què el sol tens molta consciència, aquesta llum, i si et costa també pots buscar la imatge, el record, una fotografia d'un sol, del sol, i visualitzar aquesta foto durant uns instants i després ja tancar els ulls i mirar de retenir aquesta imatge. Bé, sense més preàmbuls, anem a començar. Busques primer una estabilitat en la posició de la columna, de glutis, de cuixes i un espai en què les mans quedin relaxades, sigui amb algun mudra o sense. I deixem aquests primers instants per sentir que la respiració, el batec del cor, la consciència va cap endins i que aprofundeixes la teva respiració a una respiració iògica completa, en què l'aire entra i surt de manera conscient. Encara que la posició és relativament estàtica, la respiració és conscient i activa. Que la verticalitat a la zona cervical estigui present al llarg de tota la pràctica. I potser caldrà que la vagis corregint o rectificant, perquè a vegades quan portarem la mirada a la zona de l'entrecelles pot ser que el cap es dispari i que la barbeta miri en l'aire en comptes de cap a dins. Des d'aquesta verticalitat ves portant la mirada, la concentració cap al cap, a la zona del front i concretament a la zona de l'entrecelles. Si has practicat això alguna vegada, probablement no et costi portar-la, però si no el que farem serà posar un dit en la zona de l'entrecelles, com hem assenyalat abans, a tancar els ulls, i porta la mirada aquí. Si tot i tenir el dit no tens molt clar si estàs mirant a l'entrecelles, pots entreobrir els ulls suaument i mirar aquest dit. Si trobes que ja ho estàs fent correctament, que et mires i veus les celles, no veuràs el dit, però veuràs la direcció on està el dit,
Llavors pots aclucar els ulls. Pot ser que a l'aclucar els ulls també baixin la intensitat de la mirada. Però bé, és un primer dia, per tant, relaxa, està tot bé. Tot el que succeeixi serà meravellós. Mira que l'exigència no sigui forta, sí que hi ha determinació en voler mirar la zona de l'entrecelles. I la determinació és la que ens ajudarà a evolucionar en la pràctica. I que l'exigència no hi sigui, que no generi tensió, sinó determinació. I des d'aquest espai de concentració de la ment comença a projectar la idea, el record, la imatge de la imatge del sol, l'astre solar. Sigui amb una imatge quotidiana que tens molt present, una posta de sol, la sortida del sol, o sigui el record, la imaginació d'una fotografia o d'una imatge del sol. Mira de mantenir la consciència en aquest espai de l'entrecelles, visualitzant un sol radiant, que sigui un sol energètic, que no hi hagi núvols, que no estigui tapat, que sigui un sol que escalfa, més ataronjat o més de color més llimonat, més groc. Però visualitza el sol en el teu entrecelles, a la zona del front. Visualitza, percep, imagina el sol a la zona de l'entrecelles. Relaxa ara la mirada i queda't en aquesta sensació lluminosa, en la quietud, en el silenci. Ets conscient de la quietud del teu cos en aquesta sala i la reverberació d'aquesta visualització. I si és un color concret, deixa que aquest color penetri cap a dins del teu cap, cap a dins del teu cos, com aquell que s'omple una botella. Deixa que s'ompli tot el teu cos d'aquest color, d'aquest sol que veies. La respiració profunda, la visualització d'aquest sol, d'aquesta llum que cau a dintre de tot el teu cos, que omple tot el teu cos, treballant amb la percepció, amb la imaginació, amb la sensació. El poder del color, l'escalfor d'aquest sol, conscient de la immobilitat, de la quietud. Si sents que et ve de gust mantenir durant llargs minuts de silenci, pots aturar el vídeo i seguir tot sol. Si per tu la càpsula d'avui és suficient, aproparàs els palmells a les mans, faràs escalfor entre elles. Avui que hem treballat la zona de la mirada, és molt important que facis palmi, que generis aquesta escalfor
a les plantes de les mans i quan ja la sentis, la poses a sobre dels ulls, deixant que aquesta escalfor entri cap a la sensació a la zona dels ulls. Començaràs a entreobrir els ulls quan tu ho consideris perquè es comencin a acostumar a la llum exterior i retiraràs les mans quan estiguis preparat. Aquesta pràctica et recomano que la practiquis una i una altra vegada. T'ajudarà moltíssim a potenciar la concentració, la interiorització, el silenci, el reconèixer aquest espai del jo soc intern. Fins demà. Gràcies.